un dels ponents electrònica de la jornada i parlant les meves companyes, la Rosa Gallego, cap de l'àrea d'administració electrònica i Ruth Molina, responsable d'estudis, que ens posaran en èmfasi de què implica la tramitació electrònica de les subvencions i les seves implicacions legals. Hola, bon dia. Doncs el que entre la Ruth i jo hem fet és presentar-vos un esquema de tramitació electrònica a les subvencions i fer-ho des d'una doble visió, des de la visió més jurídica, que és el que farà la Ruth, i des de la visió més d'eines corporatives, que és la part que intentaré i assumiré jo, d'acord? O sigui, deixo amb la Ruth. Bé, bon dia a tothom. El primer plantejament que ens fem, bueno, aquest senyor podria ser, amb aquest interrogant, podria ser una administració pública, podria ser un ciutadà també. Un dels primers plantejaments que ens hem de fer és que tenim ara mateix tres vies de tramitació, de fet tenim dos i una híbrida o mixta, i la primera pregunta és cap on vaig, quin és el camí de tramitar un expedient administratiu. En aquest cas estem parlant avui d'un procediment administratiu de subvencions, però podria ser qualsevol altre procediment que avui dia pugui plantejar una administració. En aquest sentit, la primera reflexió que volia fer era a situar una mica el model vigent pel que fa a la tramitació electrònica. Per què tramitem en electrònic? Segurament tots ja més o menys teniu una certa idea. Hi ha una llei, la llei 11/2007, que estableix el dret del ciutadà a accedir a l'administració, als serveis de l'administració, mitjançant la via telemàtica, mitjançant serveis electrònics. També li dona el dret a rebre i a comunicar-se amb l'administració sempre que li hagi atorgat aquest consentiment per mitjans electrònics igualment. En correspondència amb aquest dret que té el ciutadà, les administracions hem assolit una mica l'obligació de possibilitar aquest accés del ciutadà mitjançant la via electrònica, la via telemàtica, i en el nostre cas particular, a Catalunya, hi ha dues normes, la llei 29/2010 de l'ús dels mitjans electrònics a les administracions catalanes i així mateix la llei 26/2010 de procediment administratiu propi nostre, ja estableix, per una banda, que les administracions públiques han d'usar els mitjans electrònics en les seves relacions amb els altres ens, entre nosaltres, en tot el sector públic de Catalunya, i específicament en procediment administratiu. La llei 26 ja diu que les administracions catalanes han d'utilitzar preferentment els mitjans electrònics en els procediments administratius, mitjançant la tramitació d'aquesta via, de les comunicacions, informes, resolucions i totes les actuacions que siguin possibles, evidentment, sempre que tinguem el recolzament de l'eina electrònica adient per fer-ho. Dit això, també volia plantejar les novetats o les novetats legislatives que venen en bona part impulsades per la normativa europea pel que fa a l'administració electrònica, als procediments administratius electrònics. En aquest cas, hi ha dues normes molt importants que estan a sobre de la taula. Una està al Parlament d'Estatal, el projecte de llei de procediment administratiu comú nou, que el que farà a la previsió és que derogui la llei 11/2007 i la fusioni amb la llei de procediment administratiu que ja tots coneixem, la 3092. De les qüestions més importants a nivell de tramitació electrònica, entre d'altres, és que planteja una tramitació electrònica amb caràcter obligatori i amb caràcter general. És a dir, segurament en molts dels procediments, anant endavant ja no tindrem l'opció de tramitar en presencial, de tramitar en electrònic, sinó que la llei de procediment administratiu ja establirà la seva obligatorietat pel procediment administratiu electrònic. Simplificarà també les fórmules d'identificació i de signatura electrònica. En aquest sentit, sí que és veritat que identificació i signatura amb un mateix acte o amb un mateix procediment electrònic. L'obligació de transformació també de tot el document que entri en paper, passar-ho en electrònic, per tal que en l'administració en endavant no entri ni un sol paper. És a dir, podrà, en alguns casos, el ciutadà accedir de manera presencial, però allò que entra serà sempre ja en electrònic, es traspassarà del paper al document electrònic. També hi ha un avantprojecte de llei de règim jurídic del sector públic que fa molta esmena a les eines corporatives, a la interoperabilitat entre administracions estatals, autonòmiques, etc. I una de les qüestions que planteja és que totes les administracions que realitzin totes les mitjans públiques en el propi àmbit han d'utilitzar o s'han de comunicar amb caràcter general i obligatori mitjançant eines electròniques, amb procediments electrònics. Bé, dit això, aquest plantejament vigent i futur
Tenim un model de tramitació electrònica actual plantejat ara mateix pel que fa a les subvencions, on hi ha un model de bases doncs, que ja estableix una preferència en la tramitació per via telemàtica de les sol·licituds. També tenim un acord de govern que ha aprovat la TAIS com el gestor corporatiu de subvencions per impulsar-lo i iniciar la tramitació a través d'aquest model, i plataformes corporatives que estan ja molt provades, que donen suport a la tramitació de totes les eines, de totes les fases del procediment. En aquest sentit, la proposta del model doncs, és una mica la tramitació electrònica obligatòria, tant per part interna de la tramitació interna de l'expedient administratiu, ara que ja tenim un back office, que segurament en els propers temps ja tothom anirà incorporant, i també l'obligatorietat de la tramitació electrònica per part del ciutadà. L'accés i la comunicació del ciutadà amb l'administració obliga a fer-lo a través de la tramitació electrònica. Ja heu vist que hi ha hagut dues experiències prèvies que han posat a sobre de la taula aquesta excepcionalitat. El ciutadà té dret a iniciar o accedir a través del canal presencial, i en aquest cas hi ha una excepció en aquest dret general, que seria l'obligació, l'administració pot obligar el ciutadà efectivament en algunes característiques, tenint en compte algunes qüestions, el pot obligar a accedir a comunicar-se amb ell a través dels mitjans electrònics. Bé, aquesta tramitació electrònica obligatòria, sempre parlant de cara al ciutadà, ens fa plantejar-nos tres qüestions. La primera, qui és el beneficiari o l'interessat, qui pot ser beneficiari o interessat per tal que nosaltres puguem establir aquesta obligatorietat. Per una banda, serien persones físiques, allà diu persones físiques, o també col·lectius de persones jurídiques i també col·lectius de persones físiques. També ens demana que analitzem algunes garanties, si realment aquestes persones físiques i persones jurídiques tenen un accés als mitjans electrònics necessaris, també si tenen disponibilitat pel motiu de la seva professió, per la capacitat econòmica que tenen o per altres qüestions que puguem analitzar. I per últim, ens obliga a fer una norma que reguli aquesta excepció al dret d'accedir presencialment. Per tant, estableix en algun cas, diu, reglament per reglament o bé per ordre del conseller. Serien els casos que ha plantejat benestar i també cultura. Pel que fa a la persona interessada, hem d'analitzar quin és el col·lectiu. Les persones jurídiques, ja ho hem dit, podien ser associacions, fundacions, empreses i tal, però també podien ser col·lectius de persones físiques. Podem entendre, per exemple, que un col·lectiu d'estudiants doncs podem analitzar si realment té accés als mitjans electrònics i, per tant, podem fer obligatori aquest accés. La segona qüestió que analitzem, que hauríem d'analitzar, seria l'accés als mitjans tecnològics. En aquest sentit, benestar, penso que ha fet una bona feina, segurament cultura també, no ho he seguit tan de prop en el seu dia, però per poder garantir o donar una màxima garantia amb aquesta accessibilitat i dir, bueno, doncs sí, efectivament, no només sabem que pel tema per la qüestió del col·lectiu o de la professió que té aquest col·lectiu tenen accés, sinó que a més hem fet una disponibilitat de sistemes d'identificació, hem fet una formació addicional a tot aquest col·lectiu per garantir que efectivament ho coneixen, saben fer l'IDCAT, saben on estan els seus tràmits, saben com realitzar tota aquesta tramitació electrònica. Hem donat punts d'informació pública, hem realitzat en alguns casos, com hem vist a Cultura, tenen tramitació atesa, en el cas de que per lo que sigui, doncs, o no li funciona el certificat, que ja ho hem vist que tot es fa com a última hora, no? Es col·lapsa el servei, algú se li ha caducat la identificació, doncs vinga, tenim una tramitació atesa on un funcionari fins i tot pot substituir amb aquesta funció, amb aquesta identificació. L'última qüestió és l'aprovació, com hem dit, d'una ordre per part del conseller on nosaltres recomanem que s'analitzi i que s'incorporin aquestes qüestions que hem comentat per no deixar-nos res. Analitzem quina forma d'accessibilitat tenen els beneficiaris, quina serà la identificació i la signatura electrònica que està disponible en aquell moment, per exemple, doncs, si en aquell moment tenim l'IDCAT, SMS, si tenim altres sistemes de signatura avançada o reconeguda, en endavant veureu que estem a punt de fer un salt una mica en aquestes qüestions i estem a punt d'oferir algun altre tipus d'alternativa al certificat digital per facilitar aquest accés. També podem establir en aquesta ordre que reguli l'obligació d'ús dels mitjans electrònics, per exemple, altres serveis electrònics que donin suport a la tramitació. Si farem servir l'Enotum, si farem servir doncs, algun portal determinat,
especificar ben bé totes aquestes qüestions. També algunes normes específiques sobre la tramitació. Podríem, per exemple, establir doncs, que els dies hàbils, si es compten dies hàbils, si hi haurà alguna previsió en cas que hi hagi una interrupció a l'últim dia de la convocatòria, doncs, que es puguin ampliar els dies. Per exemple, com ha comentat Cultura, que ho feia, doncs, ja en aquella ordre podem dir amb quina sistemàtica s'actuarà. I bueno, en cas de previsió en cas d'interrupció, preveure efectivament això on es publicarà la informació en el cas de que el sistema doncs, quedi interromput o bé d'una manera planificada, si es preveu que la convocatòria doncs, sabem que entremig de la convocatòria hi haurà una setmana doncs, que es farà algun tipus d'adaptació i amb algunes hores no funcionarà, doncs bueno, es pot preveure totes aquestes qüestions i reflectir-les amb aquesta regulació. Una altra de les qüestions que volia comentar era alguns aspectes jurídics de la tramitació electrònica. La tramitació electrònica té algunes peculiaritats en relació amb el procediment administratiu comú. El procediment administratiu en paper, com aquell qui diu, ja el coneixem tots, ja sabem, hem treballat terminis, hem treballat qüestions molt específiques del procediment administratiu, però sí que és veritat que la tramitació electrònica, les normes que la regulen, tenen algunes consideracions que la fan diferent. Per exemple, amb el tema del còmput de terminis, etc. Bé, la regulació, com hem comentat, seria d'aquests aspectes que la fan com diferent o que podríem tenir consideracions diferents. La regulació estaria bé fer-la o bé a l'ordre d'obligatorietat d'ús, en cas de que estigui amb aquesta forma de tràmit, o bé a través de l'ordre de convocatòria o de la norma que reguli l'ajut o la subvenció. Bueno. Doncs no, actualment no tenim un portal corporatiu específic per les subvencions. Podria haver estat el cas, però no és. Tenim tres portals actualment, que són els portals Tràmits Gencat, Antic-OBT, i aquests tràmits són diferents en base a qui és el nostre client, en base a qui és el nostre beneficiari de la subvenció. En el cas de que sigui un ciutadà, doncs aleshores es tractaria del portal Tràmits Gencat. En el cas de que sigui una empresa, seria el canal empresa. De fet, el canal empresa és el web dels professionals. En el cas de que sigui una administració local, doncs el seu portal referent seria l'Estanet de les Administracions Públiques Catalanes, que és l'EACAT. En conjunt d'aquests portals, si mirem el nombre total de tràmits que tenim, a nivell informacional, a la descripció del propi tràmit, tenim actualment 1.580 tràmits. Però clar, un aspecte és que tinguem una descripció pròpia del tràmit i una altra cosa és que el puguem tramitar. Quan entrem al món de la tramitació, doncs aquest món es redueix perquè passem de 1.580 tràmits a 672. Estem parlant ja d'un 43% del total. Però sí que és cert que hem de dir que tenim experiència en tramitació electrònica, perquè sí, tenim aquestes dades. En tramitació electrònica i aquesta mateixa reflexió serviria per les subvencions, perquè dintre d'aquests 672 doncs, hi ha també subvencions. Per tant, hem de dir clarament que estem tramitant actualment en electrònic també subvencions. Què passa? Que aquesta tramitació la podem fer o l'estem fent actualment també en plataforma no corporativa i en plataforma corporativa. I això és una realitat que hem de tenir present. En el dia d'avui nosaltres efectivament el que volem comentar amb vosaltres és parlar i explicar les plataformes corporatives. Per què? Doncs perquè les plataformes corporatives són les que ens permeten generar unes economies d'escala, introduir més eficiència dins del sistema i també a més perquè el nostre govern ens està dient que són les plataformes que hem de fer servir mitjançant els acords de govern que s'han publicat últimament. Per tant, el que sí que hem de fer de reflexió és que sí que diem que tenim experiència en tramitació electrònica, no? I fins i tot amb subvencions, però sí que l'experiència hem de ser realistes i és una experiència només basada pràcticament en l'inici de la sol·licitud. Com diem que tenim experiència, normalment seria aquesta part de l'inici de la sol·licitud. I això per què seria? Doncs perquè en un principi aquestes obligacions més jurídiques que ens han vingut imposades eren més de donar un compliment al dret d'accés. Aquesta era l'obligació que tenien, dret d'accés, i tothom doncs, anava més en aquesta línia. Ara s'ha ampliat aquesta obligació i per tant hem de tenir una visió més enllà del que és el propi inici de la tramitació. Aleshores, si tenim aquest encàrrec, no, i hem de fer madurar més el que és la implantació dels tràmits de l'administració electrònica,
Doncs el que hem de plantejar-nos és, estem preparats? Aquestes plataformes que tenim serveixen? Perquè clar, si no serveixen, tenim un problema. Doncs sí, serveixen. A veure, tenim unes plataformes de tramitació, que sempre és el que... És l'anterior, Ruth. Les plataformes que tenim de tramitació són les que es permeten aquesta doble baixada i pujada. Quan parlo de plataforma de tramitació, parlo de la parella, diguem-ne, Gesit Pica, ho dic perquè en algun moment sortirà, no té més així, però són dues plataformes que han d'anar juntes, són com un matrimoni, Vull dir, o van junts o no van enlloc, d'acord? Depenen una de l'altra. I aleshores, aquestes plataformes de tramitació són les que ens permeten a dia d'avui no només l'entrada de la sol·licitud, una baixada, sinó que ens permeten més funcionalitats. Tenim una altra fletxa cap allà, des de la Generalitat fins als ciutadans, que ens permeten fer més funcionalitats. Ens permeten fer-li comunicacions, fer requeriments de documentacions, enviar-les notificacions. Per tant, estem preparats per fer més coses de les que actualment en general estem fent. Però bueno, es falta camí per fer i és el que entre tots hem d'avançar. Aleshores, dit això, quina situació tenim? No? Doncs estem en una situació en la que tenim plataformes i eines de tramitació corporatives que ja estan operatives. Aquesta és la realitat. Dir-vos, per exemple, que els primers tràmits que es van incorporar a la plataforma, el que Gesit Pica de tramitació, era cap al 2008-2009, vull dir que ja fa uns anys, i que tenim activitat també en aquestes plataformes. Com a dades, aquest any 2014, de sol·licituds s'han realitzat més de 500.000 sol·licituds per aquestes plataformes. I també, per el que seria només la Pica, han hagut a nivell de transaccions, o sigui, més enllà de les sol·licituds, aquesta part, no?, que us deia que és més complexa, s'han realitzat 2 milions de transaccions només per Pica. I si comptéssim les altres funcionalitats que té la Pica, haurien arribat a 24 milions de transaccions. Per això dic que tots en aquest sentit tenim la sensació que són les plataformes robustes i que ens ha de donar confiança al fer-les servir. Però hem entrat en un punt en el que tenim novetats, no? Com a tot. Això és la situació que tenim, però tenim novetats i d'aquestes novetats venen donades, doncs allà la Ruth ens ha apuntat aquestes novetats jurídiques. Jo aquí us he posat una simplement per destacar, no?, aquest acord de govern de juliol de 2014, en la que se'ns estableix la tramitació preferentment per via telemàtica. No? L'associació és un aspecte que sí que hem de tenir present. I després també tenim, i he destacat també, l'acord de govern de febrer de 2015, que és aquest acord de govern que es publica anualment i en el qual s'aproven tots els projectes que transversalment d'administració electrònica es vol donar, es realitzaran com a projectes. I també es parla de les línies d'impuls, que són aquelles eines que ja tenim pràcticament a disposició i que el que es determina és que es vol impulsar el seu ús. I en aquest cas, justament, està com a línia d'impuls la implantació del gestor corporatiu de subvencions, és a dir, la TAIS. Aleshores, bueno, tenim un nou aplicatiu, la TAIS ja us ho explicaran, però ja sabem tots que és un sistema d'informació, és un back office, i en comptes d'estar treballant com fins ara amb un back office departamental, doncs ara tenim un back office corporatiu específic per les subvencions. Però tot això us ho explicarà la Maite. Després ja no parlo més. Aleshores, bueno, doncs quina situació tenim? Doncs tenim una situació que ens passa a totes les famílies, no? Quan s'incorpora algú nou a la família, tot se sent d'ajustar, no? Doncs aquí passa exactament igual. Tenim un nou marc jurídic, tenim un nou sistema d'informació corporativa que és la TAIS i aleshores pues, bueno, pues, la família, no, ens hem d'anar a ajustar tots plegats i hem de fer que aquests nous engranatges pues, funcionin com han de funcionar. Per tant, segurament ja arrel d'aquestes últimes intervencions, no?, que estava parlant per aquí el Jordi Domínguez, que jo li deia, Jordi, molt bé, diu, perquè me l'has posat d'entrada pràcticament preparada. I ell ja apuntava, no?, apuntava que possiblement hauria d'haver alguns canvis, algunes coses. Pues, efectivament, com a tot projecte,
quan comença els primers pilots, pues no ens hem d'espantar que segurament pues a la TAI sortiran alguns canvis, que segurament també nosaltres des de GCPIC haurem de fer algun canvi, però hem d'entendre que és la forma, no, de caminar dels projectes i que és el que hem de tenir present. A més, per què hem d'anar tan en compte, no, en que tots aquests encaixos funcionin bé? Doncs perquè darrere d'aquestes fletxetes que abans, al principi de la presentació, se s'ha pintat molt fàcils, no? Darrere de tot això hi ha tota una estructura tecnològica de tramitació que és complexa, que jo no l'explicaré ni molt menys, però que veieu que hi ha diferents àmbits, no? Des dels portals que hem parlat, des de les plataformes pròpiament, aquesta parella o aquest matrimoni ja s'hi pica, la pica que es parla directament i us ofereix altres productes. Diguem, tota maquinària interna que és transparent per vosaltres, però que és molt complicada de funcionar tot plegat. I que abans teníem els back-office departamentals i ara, no, pues tenim la TAIS. Perquè totes aquestes interrelacions, que són moltes i molt complexes, i a més, perquè té moltes possibilitats i moltes prestacions a aquestes plataformes, hem de ser molt conscients i hem de conèixer-les molt bé. Per això us he posat aquí que hem de conèixer bé aquestes prestacions, perquè si no coneixem les prestacions no li podem treure el màxim profit en el moment que vosaltres implanteu les vostres subvencions en electrònic, i aquest és el nostre objectiu, fer-ho i fer-ho bé. D'acord? A més, a veure, les plataformes que tenim, la part que tenim nosaltres i GCPICA, aquestes plataformes, com ja us deia, estan funcionant ara per ara. I ja tenen unes prestacions, hi ha una sèrie de productes, de prestacions, que no cal que hi penseu gaire, perquè sempre les tindreu. O sigui, això és com quan compres un cotxe, no?, que té un pack de sortida, doncs és així. Vull dir, ningú discutirà, per exemple, que cada vegada que vosaltres rebeu una sol·licitud no tingui un registre, perquè passarà pel cercat, ningú discutirà que del moment en què tingueu una assignatura pues hi haurà certes validacions de la plataforma, sempre hi haurà un acusament de rebuda, sí o sí, sempre acabarem passant les dades al vostre sistema d'informació d'una manera o d'una altra fins ara, i en el cas de la TAIS, pues, que millor que tenir-les a la TAIS, no? Per això és un guany molt important tenir un sistema d'informació corporatiu com la TAIS. Sempre disposareu de la carpeta del ciutadà per poder accedir-hi, que ara després més tard parlarem, sempre podeu tenir relacions amb el ciutadà i una sèrie de coses que són així, però en canvi n'hi ha d'altres que són les que vosaltres podeu decidir de com ho podeu fer i com no. Per exemple, aquí precisament estaven dient tramitació atesa, cultura havia optat per oferir tramitació atesa, però en canvi benestar social no havia optat per oferir la tramitació atesa. Sempre teniu una sèrie d'aspectes que vosaltres podeu decidir. Evidentment, també s'ha de dir que, clar, que com que aquestes plataformes estan integrades unes amb les altres, i en aquest cas ja està integrada amb la TAIS, segurament algunes prestacions de les TAIS doncs ja condicionen la manera en relacionar-nos, però que segurament tal com estaran dissenyades seran guais per vosaltres. Però que hem d'ubicar-nos en que tenim ja unes coses que ja estan preestablertes i després n'hi ha un altre marc en què vosaltres heu de saber jugar globalment. Però igual que fèieu i que intenteu sempre treure el mateix partit quan vosaltres implanteu qualsevol altre tràmit que no sigui una subvenció. Per aquí veig àrees d'organització i tots sabem que quan intentem implantar un tràmit electrònic el que intentem és treure-li el màxim suc. Pues aquí seria igual amb les subvencions. El que hem fet també ara és intentar-vos detallar possibles solucions i eines corporatives en el món de la tramitació de les subvencions en diferents moments dels procediments, i això és el que amb la RUT continuem fent doncs amb cert paral·lelisme. Bé, el primer que ens plantejàvem era quan un ciutadà vol accedir al servei electrònic, una de la norma potser que defineix millor com s'ha de fer l'accés és la norma, el decret, que és una mica oblidat, penso, no l'he sentit a mencionar, però el decret 232/2013, per la qual es crea la seu electrònica, estableix que és la seu electrònica, l'espai electrònic, on hi ha disponible de forma integrada la informació dels serveis i dels tràmits electrònics de l'Administració de la Generalitat. Això és un decret
que regula bàsicament com el ciutadà ha d'accedir a tots aquests serveis, on ha de trobar tota aquesta informació. Diu que mitjançant la seu electrònica s'accedeix a la informació dels serveis i dels tràmits, també s'hi poden fer consultes sobre l'estat, de la tramitació dels seus expedients, a iniciar tràmits, a presentar documents en el registre, accedir a la qüestió de contactes, a conèixer informació pública que li sigui d'interès, etc. També s'estableix que serà la seu electrònica on es comunicaran incidències i interrupció dels serveis. Per tant, una primera recomanació pel que fa a l'accés és plantejar-se a cada departament que posi en marxa un servei electrònic, un tràmit electrònic, estudiar si és aquest el canal d'accés únic, si podria ser aquest el canal d'accés únic i a través de la seu electrònica accedir als diferents portals de gestió o de tramitació. Si accedim agafem com a exemple el portal Tràmits Gencat, doncs si nosaltres volem accedir-hi al contingut informacional d'una subvenció, que és el que faríem, doncs sempre tenim l'opció d'anar al cercador i per altra banda també tenim un desplegable, si cliquem aquí on posa tipus, hi ha diferents possibilitats i us he marcat simplement que sapigueu que hi ha un apartat en el que està específicament dedicat als ajuts, beques i subvencions. I aprofitant també que tenim aquí aquesta transparència, ho dic perquè no tothom segurament esteu igual de familiaritzats amb el que és antiga OBT, ara a Tràmit Gencat, també m'agradaria que visualitzéssiu aquesta part dreta, en diu directe A, hi ha dos aspectes que parla de la meva carpeta i l'estat de les meves gestions. Ho dic perquè després, quan us comenti diferents funcionalitats del GECIT i del Tràmit Gencat, veureu que quan parlo d'una funcionalitat estaríem entrant perquè hi ha part d'allà i quan us parlo d'unes altres funcionalitats estaríem entrant per aquesta part d'aquí. Aquesta part d'aquí és la part que després comentarem, però que és un espai més personal del ciutadà i que li permet fer el seguiment més de les seves gestions i alguna gestió fins i tot. Vull dir, són... Aleshores, sí, anàvem per la part aquella del cercador i tal, doncs al final quin és el nostre objectiu? Tenim tota la part informacional, però al final el que volem és arribar a obtenir un formulari. I bueno, doncs aquí és la forma en la que es veu, i es veu d'aquesta manera, al final accedim a obtenir un formulari. Aleshores, aquí sí que m'agradaria parar una mica, perquè no podem posar o incorporar qualsevol formulari a la plataforma, perquè simplement perquè no seria capaç, no, de treure tot el suc que realment ens dona el fet de tenir uns formularis Adobe, uns formularis amb un framework GECIT que li diem, i això vol dir que han de ser uns formularis que s'han de fer una determinada tecnologia perquè després, una vegada que el ciutadà els envia pels frontals, siguin capaços de viatjar pel frontal, per les plataformes de tramitació i s'acabin integrant la informació amb els vostres sistemes de gestió. Si no ho fem d'aquesta manera, sí, no funcionarà. Ha de ser un formulari amb framework GECIT, sí o sí. D'acord? Aleshores, aquests formularis, l'avantatge que tenen és que, bueno, doncs com qualsevol formulari intel·ligent, poden fer validacions, podeu fer càlculs, tenen una sèrie de... però que és l'habitual, podeu mirar camps obligatoris, no té més. Sí que també té una possibilitat, que és que es poden fer validacions que des del propi sistema d'informació es puguin oferir. Això també és un avantatge important. Aleshores, l'aspecte més destacable, jo crec que hauríem de destacar el fet de tenir un formulari i després que tenim a la vostra disposició també la TAIS, és que en aquest cas, com que tenim un formulari específic i aquest formulari específic li podeu vosaltres posar tota la informació que necessiteu i quan viatgi per les diferents plataformes es podrà extreure de forma automatitzada aquestes dades del formulari. Perquè és el que, com estan integrades les plataformes, es pot extreure. I en aquest cas, tindríeu la informació i s'encarregaria de fer també aquest resultat de TAIS. Si diríeu allà i tindríeu la informació, està automatitzada. Però, per tant, l'opció de tenir un formulari específic, doncs, jo crec que és una bona opció per tots nosaltres. Però no he volgut deixar de posar
un formulari en genèric express perquè sé que estic mirant aquí àrees d'organització que sabem que nosaltres des de la PAE també tenim un producte que és el formulari genèric express que és sense cost i és un formulari molt simple. A veure, dir-vos que aquest formulari genèric express és absolutament compatible amb tot el que és aquestes plataformes de tramitació electrònica i es podria fer servir, per què no? Però que en aquest cas, com que vosaltres teniu un sistema d'informació a la vostra disposició, que és la TAIS, doncs que es perdria una mica la gràcia, perquè com que només té la part, el formulari només té dades generals, les dades específiques van als annexes, es perdria aquesta gràcia. Però si en algun cas vosaltres el voleu fer servir, penseu que és absolutament compatible amb les plataformes i amb la TAIS. D'acord? Aleshores, com funciona quan entra un formulari? Com qualsevol altre formulari de sol·licitud, sigui d'una subvenció o no ho sigui. En aquest cas no hi hauria diferències. Entraríem al tràmit en el que nosaltres volguéssim tramitar, es baixaríem el formulari, el guardaríem al local i aleshores omplirien el formulari. Quan omplim el formulari, bueno, destacar-vos només algun aspecte dels annexes. Vosaltres podeu determinar si els annexes són obligatoris o opcionals. Què vol dir això? Que si en el moment que es tramite vosaltres determineu que un parell d'annexes és necessari que hi siguin, jo m'invento el pressupost, la memòria, doncs la plataforma no deixaria tramitar si no hi són aquests dos annexes. Això és un aspecte important. Després, bueno, que també vosaltres determineu els formats, l'ordre en què apareixen, però ja són coses més, més mínimes. També podeu fer plantilles, fins i tot si voleu, d'aquests annexes i posar-les com un link al formulari. Vull dir que inventives podeu fer les que considereu. I d'aquesta manera doncs, acabarien de tenir el formulari omplert amb els seus annexes. Què més faríem? Doncs al final acabaríem fer una validació, no? Totes aquestes funcionalitats que us dic que són importants i que ens aporta la plataforma, doncs les faríem, validaríem els camps obligatoris, les tècniques obligatoris, miraríem si els camps que han de ser, que no han de ser numèrics no ho són realment, vull dir, faríem una sèrie de validacions. I a més, després què faríem si hem passat aquestes validacions? Signaríem. Al llarg del dematí hem comentat que la signatura no, es fa amb certificat digital perquè, bueno, doncs perquè la necessitat davant de les subvencions és així, però m'agradaria apuntar que com que en un futur estem treballant amb tot el tema d'alternatives a certificats digitals, doncs que penseu que això a curt termini doncs, podia canviar sensiblement. I aleshores amb aquesta idea doncs, s'està treballant amb un protocol d'identificació i signatura que està preparant i que ja es donarà no, una ajuda de les pautes sobre quin seria el millor sistema de signatura per cada tràmit en base al nivell de seguretat del tràmit. Per tant, aquest tema només l'apuntem. En tot cas, després que la RUT us fa una mica més de profunditat. I guardaríem el local, guardaríem el local el formulari. I què faríem? Doncs volem enviar-lo, entraria novament al punt en el que, on està el tràmit que volem nosaltres tramitar, pujarien el formulari i l'única cosa que hauríem d'anar en compte és que aquest formulari, com comentava abans el Jordi, doncs no ha de superar els 5 megas. És una limitació que tenim de plataforma i això és així. I aleshores també, bueno, us he apuntat també aquí que es fan certes validacions també del tema de la signatura, la contra P6, però bueno, això tampoc voldria, però sí que incorpora més garanties del que respecta al certificat i a la signatura. Suposem que ho hem enviat, que tot ha anat bé, i aleshores sempre la plataforma dona aspectes de seguretat i de garanties jurídiques, no? Aleshores veuríem una plana web d'acusament de rebuda. En aquesta plana web d'acusament de rebuda vosaltres podeu posar els missatges que considereu. En algun cas crec que es podia posar aplicat a les subvencions doncs que s'enviaria el número d'expedient, però són simplement exemples. També sempre us donarà el codi identificatiu del tràmit, que és important per després accedir-hi des del meu tràmit, des d'aquella part més personalitzada, vull dir, recordem aquest ID del tràmit.
Es donarà també les dades de registre, també com comentava amb la Ruth, pues es dirà que està registrat, ens dirà en quin moment està registrat i després també us podeu descarregar un acusament de rebuda, que aquest acusament de rebuda és, bueno, que el document de rebuda està signat per la pròpia plataforma i és la que dona eficàcia jurídica al document. Què és el que determinem a l'acusament de rebuda? Garantim que aquest document que jo tinc, aquest formulari i aquests annexes són els que realment el ciutadà ha aportat a l'administració. I per què ho fem així? Perquè fins i tot es calcula un resum criptogràfic, un hash, que dona aquestes garanties. Vull dir que el que vull que veieu és que la plataforma i tal com està muntat dona garanties jurídiques importants per subvencions i per no subvencions, insisteixo, per tots plegats. En el cas, tornant al tema d'abans, no, que dèiem que alguns havien optat per fer servir tramitació TESA i d'altres no, no, un departament sí i un altre no, dir-vos això, doncs, que en el cas de que es vulgui fer la tramitació TESA, que no entraré perquè ja l'hem explicat anteriorment, que sapigueu, doncs, que veieu aquí com està el dibuix, doncs, que d'alguna manera hi ha un frontal d'agents, que és el propi empleat públic habilitat, que és el que faria la tramitació i signaria en substitució del ciutadà, doncs tenim tota la part tecnològica integrada i al final amb el llecit, amb la pica i al final acabaria tenir aquesta actuació, un reflexe també amb la carpeta, tant tràmit GenCat com Canal Empresa i aleshores el ciutadà podia fer el seguiment del tràmit també. Per tant, que el tema tecnològic el tenim també arrodonit. Bé, en aquesta fase, un dels aspectes jurídics que volia remarcar, el que fa a la tramitació electrònica, que té algunes consideracions pròpies del tràmit electrònic en relació a la tramitació presencial o en paper, seria el termini i els còmputs. Hi ha algunes consideracions, com he dit, que són diferents o que són específiques. La regulació d'aquests terminis i d'aquests còmputs estan en caràcter general a la 3092, al capítol 2 i títol 4, a l'article 26 de la llei d'accés i a l'article 41 de la llei de règim jurídic de les administracions públiques de Catalunya. Aspectes jurídics, com he dit, dels terminis i còmputs. Com en paper, es poden computar els terminis en dies naturals o dies hàbils. Cal dir que la presentació en un dia inhàbil es considera realitzada a la primera hora del dia següent al dia inhàbil, a la recepció en dia inhàbil. Una altra consideració és que l'inici del còmput dels terminis ve determinada per que han de complir els instructors o els òrgans administratius que gestionen, ve determinat per la data i l'hora de presentació en el mateix registre, sempre que estigui normalitzat el document de sol·licitud o de presentació i quan no ho estigui en la data i hora d'entrada al registre de l'òrgan que ha de tramitar o del destinatari que tramitarà. En tot cas, s'ha d'informar de quina serà aquesta data i aquesta hora. També dic que cada seu electrònica, on hi hagi disponible el registre electrònic, determinarà en el seu àmbit territorial quins dies es consideraran inhàbils. Ara ja veiem molts ajuntaments que quan accedeixes al seu registre et diu dies inhàbils segons aquest ajuntament i per tant es regirà els còmputs i el termini per aquestes dates prefixades. No li és d'aplicació, una de les consideracions més importants, no li és d'aplicació la regla que conté l'article 48.5 de la llei de procediment administratiu, en la qual el que ve determinat pel dia, si és dia inhàbil o hàbil per l'interessat o per al sol·licitant, no és els seus dies, no és on ell viu, en el municipi on resideix i on ha de presentar la informació, sinó en l'òrgan administratiu que ho rebrà. Per tant, sempre fixa els dies inhàbils, com hem dit, els registres electrònics que tramitaran aquestes peticions o aquestes entrades. Aspectes importants sobre la identificació i la signatura electrònica dels documents. En aquest cas, estava parlant la Rosa de les sol·licituds, pot ser qualsevol altre tipus de document que hagi de signar l'interessat o el funcionari que tramita. S'admeten en caràcter general els sistemes per als ciutadans, els següents sistemes d'identificació i de signatura, que seria el DNI electrònic, com sabem, sistemes de signatura reconeguda, els sistemes de signatura avançada com l'IDCAT, que ja veiem que és el més extès avui per avui, altres sistemes no criptogràfics i en aquest cas tenim una novetat des del mes de febrer que es va aprovar a l'ordre que regula el registre de representants, el registre electrònic de representants de la Generalitat, on de mica en mica els òrgans administratius que tramiten podran incorporar els seus serveis per tal que els representants es puguin identificar directament havent-se prèviament registrat amb aquest registre electrònic de representació.
També pel que fa a la signatura dels funcionaris o de l'administració pública quan realitza les actuacions en els procediments, serien els sistemes de signatura electrònica basada en l'ús de certificats de dispositiu segur o mitjà equivalent, en sistemes de signatura electrònica d'actuació automatitzada, els anomenats segells electrònics, també amb el DNI propi del funcionari o l'ATCAT que molts de nosaltres ja tenim, o també a través d'intercanvis de dades en entorns tancats de comunicació d'acord amb les condicions que es preestableixin amb un conveni. Novetats en aquest sentit pel que fa a la identificació i la signatura electrònica. De manera bastant imminent s'aprovarà un protocol d'identificació i signatura electrònica que, com ha dit la Rosa, el que farà és que com a òrgans tramitadors i gestors d'un servei electrònic podrem anar amb el protocol i dir aquest servei, aquest tràmit, aquesta fase del procediment, quina forma d'identificació i amb quin nivell de seguretat hauré d'establir el servei propi. Com l'he de muntar? Doncs necessitaré un certificat electrònic, necessitaré un sistema alternatiu, com ara veurem, també hi ha l'aprovació, s'aprovarà de manera també bastant immediata, un acord de govern on s'aprova un sistema d'identificació amb plena validesa jurídica pels nostres tràmits, que serà l'IDCAT SMS, i el validador de credencials, anomenat vàlid, com a punt de confiança comú. Tot això doncs, facilitarà de manera definitiva l'accés als mitjans electrònics per part dels ciutadans. Se farà molt més senzilla aquesta entrada i aquest accés. Pel que fa a les comunicacions electròniques, com hem dit, sobretot en el moment en què el departament o l'òrgan de gestió decideixi obligar el ciutadà a accedir i a comunicar-se, sapigueu que es poden fer servir diferents fórmules de comunicació electrònica. Algunes tenen consideracions diferents o especificitats pel que fa al tràmit electrònic en relació amb el paper. Entre elles doncs, serien les notificacions electròniques o individualitzades a través de, per exemple, el sistema Enotum, que està establert a l'article 56 i 57 de la llei pròpia nostra, de la 26-2010. També les publicacions a través de l'ETAULEI o a través del Diari Oficial de la Generalitat. En aquest cas, doncs, les actuacions, les publicacions, notificacions en procediments de pública concurrència ja ens obliguen en bona mesura a que estiguin publicades o notificades a través d'aquest sistema. També caldrà, en el cas en què no sigui obligatori aquesta comunicació obligatòria al ciutadà per mitjans electrònics, sí que amb notificacions presencials hi haurem de conviure encara de manera híbrida, per tant, notificacions individualitzades en paper o també via taulell físics, com es feia fins ara. I, per últim, la rellevància que podria tenir una notificació per compareixença, que fins ara doncs, no estava gaire usada, però sí que és veritat que en el moment en què puguem tenir un accés amb una carpeta i aquest accés es pogués acreditar amb una entrada, amb la data, l'hora, també es podria considerar amb algunes comunicacions electròniques i no notificacions que es pugui fer per compareixença, és a dir, pel propi accés a la carpeta del ciutadà. La recomanació és que quan plantegeu la convocatòria, analitzeu tràmit a tràmit quina és la fórmula de comunicació o de notificació que cal emprar i, per tant, adaptar-la al sistema electrònic o al servei electrònic que sigui més adequat. Com us comentava la Ruth, en el cas de que decidiu que cal fer una notificació electrònica, doncs sapigueu que tenim aquesta funcionalitat, també per oferir-la corporativament, que en aquest cas s'enviarà un correu electrònic o un SMS que té la notificació electrònica, en allà es determina el termini que té per accedir al document i també sempre un enllaç, que és el que ja us han explicat anteriorment, per això no m'estendré. L'única qüestió que sí que m'agradaria dir-vos és que en el moment en què el ciutadà hagi d'accedir a aquesta notificació, tenim dues possibilitats, o fer aquest accés amb certificat digital o hi ha la possibilitat de fer servir la paraula de pas d'un sol ús, que a vegades no es té aquesta informació i això prefereixo que ho tingueu sempre present. També dir-vos que, evidentment, quan tinguem aquest nou escenari de les alternatives al certificat digital, doncs també segurament s'haurà de fer un replanteig d'aquest tema, però si més no, tenir-lo present. Si continuem el procés en tot el procediment de les subvencions, efectivament hem detectat moments en què cal fer aportació de documents. D'acord? Aleshores, en quin moment necessitem fer aportació de documents? Doncs necessitem aportar documents en diferents moments del procediment, no? Des del moment en el que, perquè el ciutadà té interès en fer-ho, per fer una al·legació, per fer un desestiment, per reformular el projecte o pressupost,
o perquè nosaltres li hem requerit una documentació de la manera que sigui, el taulell o notificació. Aleshores, possibilitats per fer-ho. Doncs podeu posar a la seva disposició un formulari, igual que hem explicat fins ara que posem a disposició del ciutadà un formulari per fer la sol·licitud, doncs podem posar a la seva disposició un formulari per fer aquestes altres funcionalitats. I aleshores aplicaria exactament, tot igual, les mateixes limitacions dels 5 megas, que generaria un nou codi d'identificació, exactament igual que el que hem parlat, parlo del formulari de sol·licitud, i també amb l'avantatge de que podríeu traspassar de forma automatitzada les dades fins a la TAIS. Aleshores, si dir-vos també que tenim o que existeix, no?, un formulari per la fase de justificació que serveix per enviar les dades del compte justificatiu, és un formulari genèric que, bueno, que crec que està ja treballat i a disposició vostra. Per tant, en el cas de que envio la ruta. Hem explicat la primera part, d'acord, en la que per entrar tenim, per fer tot aquest, perquè els ciutadans aportin documentació, podem fer servir el formulari, d'acord? Però en el cas de que nosaltres volguéssim reclamar documentació al ciutadà, no que li obrim una porta, sinó que nosaltres li volem reclamar, tenim doble opció. A més de l'opció que hem parlat del formulari, podíem tenir una altra segona opció. Aquesta segona opció és fer un requeriment de documentació realitzat per la pròpia passarel·la, per la pròpia viatgesit, diguem-la, per la pròpia plataforma. Aleshores, en aquest cas, se li reclamaria aquest document i el ciutadà entraria per la carpeta o entraria per l'estat de les meves gestions, que només requeriria tenir l'ID del tràmit, i podria accedir-hi a enviar aquest document. Que sapigueu que en aquest cas el límit no és 5 megas, sinó que són 25, i que aleshores en el moment que jo entrés aquest document quedaria un reflex, en comptes de pendent, quedaria ja com enviat. Però no tindríeu les funcionalitats, diguem-ne, de poder incorporar a la TAIS de forma automatitzada les dades que us enviés al ciutadà. Per tant, això tenim aquí aquest senyor pensant, no?, que, bueno, pues que hi ha diferents possibilitats. I ja per finalitzar, només que sapigueu que quan hem parlat d'aquest apartat més personalitzat d'entrada, que és el de la meva carpeta i el de l'estat de les meves gestions, recordeu que per les meves gestions no cal tenir certificat digital, sinó que només cal tenir l'ID del tràmit que es tracta i, bueno, i el NIF, el CIF, accediríeu a aquesta pantalla i aquí teniu tot el seguiment del vostre tràmit. Podeu saber en quin moment està la sol·licitud. Aquí tenim estat rebuda, que hi ha diferents estats que voleu que són taxats pel GECID, però que vosaltres els podeu anar a canviant en base a les vostres necessitats, que aquí podeu en tot moment descarregar-vos la informació de la sol·licitud, de l'acusament de rebuda. Teniu tot aquí en aquesta carpeta. En el cas de que feu requeriments de documentació via GECID, és el mateix que jo us he explicat abans, aquí ja estaria enviat i acceptat. Podeu fer canvis d'estat, podeu enviar a comunicats que a vosaltres us interessi informar al ciutadà i quedaria reflectit tot. I només per finalitzar, dir-vos que quan hi ha algun canvi d'aquest, vosaltres també podeu enviar SMS o correus electrònics, i quan envieu aquests SMS o correus electrònics sempre hi ha un enllaç directe a l'estat de les meves gestions, aquesta entrada més tova, diguem-ne, que no necessita certificat digital i que li seria fàcil. Vosaltres podeu, per exemple, plantejar-vos enviar algun avís, doncs jo que sé, en el moment de la publicació de la resolució provisional o en el moment de la publicació de la resolució definitiva, i en aquests casos doncs el ciutadà se desaventaria de que hi ha hagut un canvi, de que pot visualitzar això. D'alguna manera són més proactius. Són funcionalitats que hi ha a la plataforma i que vosaltres les heu de fer servir en base a tota la visió global que tenim, plataforma, TAIS i tot l'aspecte normatiu. Fins aquí la nostra presentació.